Per benestar digital entenem el punt aquell de relació òptima de la persona o professional amb la tecnologia. Dins del programa hem dissenyat una calculadora d'estrès digital. De fet, són tres tests on vosaltres podreu detectar quin grau de connectivitat. Els professionals digitals o fins i tot emprenedors i autònoms que són ells mateixos, o sigui, que porten el barret d'empresari, de comunicació, de màrqueting, de ventes, doncs el que es troben és que, o ens trobem, que estem hiperconnectats. El tema de benestar digital és un tema que el vam començar a treballar fa un parell d'anys, a través de la Covid, però trobàvem que els nostres usuaris, els nostres emprenedors, és un tema que els interessa, però no tenen mai temps, no tenim mai temps a vegades de cuidar-nos, també. Llavors, gràcies al Dia Internacional del Digital Wellness Day, que va ser el 3 de maig, a través d'una organització que hi ha als Estats Units, doncs vam trobar un joc per celebrar aquest dia i ens vam apuntar a la iniciativa i cada setmana fem una tasca d'aquest joc. Aquest joc té 25 activitats que hi ha de diverses temàtiques que totes contemplen i abracen el que és el paraigües del benestar digital i una d'elles, per exemple, és la primera, para't i aprecia el moment d'estar present. Cada vegada que proposes la iniciativa hi ha algú que hi ha una bona resposta. Aquí el tema és com implementar-ho. Els tallers segurament sortiran i sortiran molt bé i la gent estarà contenta. I el tema és veure els resultats, veure si s'implementen les metodologies i fer el seguiment. Ens agradaria fer el seguiment d'aquestes persones que vinguin.